En aquesta presentació aprendrem a modificar o a crear un codi d'accés. Aprendrem també com crear nous rols per poder administrar qui pot tenir accés a ells. Per poder executar aquesta funció cal anar a Administrar. S'obrirà una finestra en la qual trobarem a banda esquerra totes les comunitats de coneixement a les quals tenim accés i el codi d'accés dels nostres membres de la comunitat de coneixement. Tant si vols modificar el codi d'accés, vols crear un rol diferent o introduir els alumnes a la comunitat, cal entrar a la teva comunitat. Si volem modificar alguna dada que ja està donada, cliquem Enter o Codi d'accés, fem el canvi introduint les noves dades i guardem. Aleshores veurem que els canvis apareixen a la banda dreta. Si volem afegir un nou rol, torno a clicar a la banda esquerra on posa Select Role Name. Triem quina és la nova funció, afegim quin és el codi d'accés i guardem. Aleshores veurem com apareix a la banda dreta de la finestra i tanquem. Aquest codi d'accés ja es pot fer arribar al nou membre del Fòrum del Coneixement per poder registrar-se.